Què us sembla la meva idea, eh? A veure, com a cartella electoral, hi ha sobre alguna informació. Jo hi trauria Convergència. Tots són opinions, eh? Mira, tu tranquil, Xavier, que et farem un cartell la mar de xulo, ja ho saps. Mira, acompanya'm. Vine cap aquí. Aviam, què? Què he de fer? Posa't aquí. Me poso aquí? Sí, en aquest costat i... Recolza-t'hi, també. Sí. Em recolzo? Sí, vinga. Va, i dámelo todo, cariño. Vinga. Som-hi. Senyora... Molt bé. Que estrany. No es deu haver mogut. A veure, va, fem-ne un altre. Xavier, va. Sí. Vinga. Va, amb intensitat. Sí. Empresari! Molt bé. No ho entenc. És que no es veuen les sigles. Home, potser és cosa de l'objectiu, però... I has mirat que la càmera no sigui enyorda? No. Me segur que està fet a Múrcia o a Sant Vicenç dels Horts. Val, posa't aquí. Càmera, sisplau. Vinga. A veure... S'ha parat una mica més del logotip. Ben separat, sí. Més. Tira més, tira més. Una mica més. Una mica més. Ah. Vale. Va, un, dos, tres... Puta ramonetisme! Perfecte. Però què culls? Espera't un moment. Jordi, hòstia, són necessàries les manilles. Sí, és per apel·lar a l'electorat sadomaso de Junts. Molt bé. Tu fixa't. Bueno, prou! Ho fas expressament. Vols tapar tot el que tingui a veure amb Junts i amb l'independentisme. Quina ximpleria, Jordi. Jo només sóc un pobre vellet esgarrat de la per diagonal. Ah, sí? Ho veus? Com tornes a tapar les sigles de Junts, et juro que... Et què? Em fotereu fora, eh? I aquí presentareu, eh? Doncs que sàpigues que a Junts hi ha gent molt vàlida. Aquesta matina, i són els xatos. Bona nit, Laura! Bona nit, Jordi! Bona nit, estudi de fotografia! Bueno, pensant-ho bé, el cartell que proposaves tampoc ha estat tan malament.